Després de 45 minuts de partit, el derbi entre ABB i Sant Andreu es va quedar a casa. El maig va necessitar una pròrroga per decidir un guanyador. Després un partit igualadíssim, amb fins a 10 empats i 10 canvis de marcador. Una igualtat que semblava decantar el Sant Andreu quan, a falta d'un minut i mig, per acabar el temps reglamentari, guanyava de 6. Però dues pèrdues a Max Planas van portar el partit a l'overtime. I allà el Bufalà va aprofitar la inèrcia positiva per endur-se'l. Ens ho hem cregut una mica més. I a partir d'aquí, doncs, constància i aprofitar els petits detalls com els tirs lliures, les faltes, el rebot. I, bueno, a casa només havíem guanyat un partit a tot el que portem de temporada i a casa hem de guanyar. Ells sempre tenen les seves armes, jo crec que sempre les intenten dur a terme de la millor manera possible. I, bueno, també felicitar el Sant Andreu perquè ha fet un partit molt seriós. Ho havíem preparat totalment diferent de com ens han sortit. O sigui, no, en cap moment hem entrat en el joc que volíem entrar, hem intentat explotar les coses que volíem explotar avui, ni en defensa ni en atac. I quan se'ns iguala en partits com aquests, nosaltres patim. El tema dels derbis no ho portem gaire bé, portem 4 derrotes en els derbis el que portem, i si no marquem una diferència en quant a superioritat, doncs després en quant a emocionalitat no gestionem bé. L'ABB arribava a la cita en un moment delicat de la temporada, sense guanyar aquest any encara, i amb la baixa de Roger Buscató, operat d'urgència a l'ull després del partit contra Sant Pere Terrassa. Els locals es van encomanar al triangle ofensiu Ivan Edu Hueso, que es va combinar per 41 punts, mentre que el Sant Andreu, que va arribar a guanyar de 12 al segon quart, va tenir el mateix Max Planas com a destacat, amb 17 punts, acompanyat de Raúl Díaz i Kevin López amb 12, però no va ser suficient. I la irregularitat en els minuts finals els va passar factura. O sigui, el més important que tenim avui és la victòria. Fa molt de temps que no podem tenir una dinàmica correcta d'entrenaments ni una dinàmica bona als partits, per moltes lesions i molts problemes que hem tingut. El més important avui és guanyar, i guanyar contra un gran equip com és el Sant Andreu, un equip que està fent una bona temporada, portava el doble de victòries que nosaltres. El gir que ha donat el partit de la segona part ha sigut molt positiu per nosaltres, després a la pròrroga, doncs, bueno, podríem haver guanyat ells també, però al final hem guanyat nosaltres. I molt content, la veritat és que estic molt content perquè a nosaltres ens reforçarà molt aquesta victòria. A priori és un rival que tenia que guanyar, però bueno, és un derbi, això va com va. Les decisions, la veritat, tampoc ens han ajudat. Sempre, bueno, portem una ratxa de partits que ens passa sempre el mateix, però bueno, portàvem una ratxa de 3 victòries i ara pues, aquesta ens ha costat i no hem pogut aconseguir-la. Victòria important per l'ABB, la cinquena, que agafa aire i es col·loca a una del Círcul B, que encadena 5 derrotes seguides. El Natzaret, per la seva banda, és ara 6è i veu tallada la progressió de 3 triomfs seguits. Aquesta setmana el derbi badaloní passa a Casa Gemes, ja que la Minguella B rebrà la Llefià en un partit d'alt voltatge, determinant a la zona alta de la classificació.